La centrada de Gundogan, la rematada, gol! Gol! De Koundé, gol del Barça! Gol, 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 la primera part agonitzava, la rosqueta de Gundogan des de la dreta és impecable, el salt de Koundé poderós, la rematada ben dirigida, impecable, lluny de l'abast d'Aitor Fernández i Barraca, gol del Barça, gol de Koundé, assistència de Gundogan, Osasuna 0, Barça 1. Té la pilota Christensen amb Gavi que la posa a prop del perímetre del cercle central per De Jong, la centrada de De Jong per Lewandowski, el control de Lewandowski cau a l'interior de l'àrea, penal. Penal favorable al Barça i targeta groga, crec que és per Catena, no s'ho ha pensat Ortiz Arias, ha vist caure Lewandowski i ha xiulat el penal, compte que hi ha ball de bastons. És una passada de De Jong excel·lent. Lewandowski guanya l'esquena a Catena i si és penal és una agafada de Catena a Lewandowski. És penaltet. És penaltet, sí, innocent. És innocent Catena. I ha agafat la pilota de Joao Fèlix, que jo crec que ho ha fet com per despistar, com per fer una broma. Per treure-li els brins de gespa, no? Sí, perquè evidentment serà Lewandowski qui xutarà el penal amb la dreta. Vinga, som-hi, necessitem el gol de la fera polonesa. Minut 38 de la segona part, empat a 1 al marcador. Li diuen que se'l revisi. Home, no! Sí. Per favor. Li diuen que se'l revisi. No recordo a un jugador preparat per xutar, és a dir, que agafa embranzida ja per xutar i que de cop i volta l'àrbitre digui no i faci el senyal de la pantalla. L'únic que poden estar mirant és un possible control amb la mà de Lewandowski, però jo crec que el control és amb el pit, no? Sí. Estan mirant això, no estan mirant el penal, estan mirant com controla la pilota Lewandowski. És que ara ja desconcert el Sadar, ningú vermella per Catena, d'acord. Vermella per Catena. I penal. Doncs 5 minuts més l'afegit, 1-1 al marcador, RACU en directe des de Pamplona, des del Sadar, penal favorable al Barça, Lewandowski preparat per intentar fer gol amb la dreta. Necessitem aquest gol. La fera ha de fer gol. Va cap a la pilota Lewandowski. Gol! Emparadinha inclosa de la fera, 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 de la fera. Necessitàvem que aparegués la fera polonesa i ha aparegut executant el penal d'una manera brillant. Cursa curteta, paradinha i amb l'interior del peu dret enganyant Aitor Fernández. Gol del Barça, gol d'en Robert, ha aparegut Lewandowski. 4 minuts i mig més l'afegit perquè s'acabi el partit. Osasuna 1, Barça 2.